Pere Arquillué ha vingut a fer una xerrada a l'Escola Pia per parlar del teatre i la vida. L'actor terrassenc ha inaugurat el cicle de conferències d'antics alumnes del centre. No ha portat res preparat, la sessió ha estat una conversa entre ell i el públic. Arquillué fa tot just 50 anys que va entrar a Can Colapé i ara és un dels actors més reconeguts del país. Quan jo vaig començar no érem tants, ara és molta canalla, molta gent jove que s'hi vol dedicar, les infraestructures són les mateixes. I llavors el que sí que s'ha fet és obrir molt, es fan molts càstings, tant en teatre, que no s'havien fet mai, ara se'n fan, i sobretot pel tema d'imatge, pel tema de televisió i cinema, es fan molts càstings. Això ha fet canviar les dinàmiques, però al fons no deixa de ser el mateix, al fons les infraestructures són les mateixes. Sí que hi ha el Teatre Nacional, però abans hi havia altres teatres que han tancat, per tant, continuen sent pràcticament les mateixes. No? Vull dir que han canviat les maneres, però en el fons és el mateix. Tot i que un dels seus grans salts professionals li va venir de la televisió, protagonitzant la sèrie Comte Arnau, Arquillué és un actor de teatre i ho segueix sent tot i la proliferació de produccions audiovisuals amb les noves plataformes de streaming. He fet molt audiovisual, he fet molta televisió, he fet molt cinema també, però sempre ha sigut una mica asteroides del que seria el planeta central, que és més el teatre. Sí que m'agrada fer audiovisual, el que passa que avui en dia es fa complexa de compartir, de gestionar, de trobar espais. Tinc tant teatre seguit i això que a vegades es fa difícil trobar 3, 4, 5 mesos que puguin tenir entremig per poder fer una cosa audiovisual. Arquillué està preparant per aquest 2024 una adaptació dels textos d'Eurípides sobre Ifigènia que es podrà veure al Teatre Lliure. Hem fet una versió que va tota lligada, però una versió molt contemporània. Evidentment no anem amb túniques ni amb aquestes coses. O sí, no ho sé. En tot cas és una versió... Hi ha d'escriptura, de reescriptura, doncs una versió molt, molt d'ara i molt d'aquí, molt contemporània, que parla molt de nosaltres i del món d'ara. Pere Arquillué tornarà al Teatre Principal a finals d'any amb L'Adversari.